Nusalta has tenido una sorpresa per vosaltres. Des d'aquí la productora de RTV ens agradaria que mireu una coseta. Ens agrada el grup des de fa dos anys, quan venia al nostre poble, ens van agradar molt i ens ha agradat molt que hagin crescut d'aquesta manera perquè bueno, és molt bo per ells i ara són coneguts mundialment. I hem anat amb bastant concerts, uns 10 així, i bueno, els nostres pares estan bastant cansats de portar-nos, però també els agrada amb ells anar. Algun missatge per ells? Que continuïn creixent, que ho fan molt bé i que són els millors. El 2011 vam venir a Castellà del Vallès i llavors nosaltres ja ens vam començar a agradar molt i ara vam començar a escoltar moltes de les seves cançons i ara ja ens les sabem de memòria. Anem als concerts que podem perquè ens agraden molt i volem seguir anant, tot i que els nostres pares ja no ens volen portar i avui hem hagut de venir amb tren. Perfecte. I què missatge li donaries a Roser, a Jan i a Eric? Que gràcies per la paciència que ens tenim per aguantar els nostres crits a tots els concerts i que continuïm fent més CDs perquè ens encanten. Els Catarres, moltes felicitats, seguiu així. Seguiu així, trempats. Força els pitos. Bueno, la veritat és que ens agrada molt que la gent els agradi la nostra música i que ens segueixin els concerts, en aquest especialment perquè nosaltres li vam ficar molta energia i realment estàvem una mica de cagats, aviam si sortiria tot bé. I a la gent li va agradar molt, nosaltres també vam estar molt contents. No sé, és que no tenim res més a dir de que moltes gràcies, no? Perquè cada dia les coses que facis, que hi hagi gent a darrere que ho estigui veient i que t'ho apoyi, això és molt guai. Bueno, no, en aquestes noies agrair-los, no? Sobretot perquè anaven amb la samarreta també i això ja és un punt a favor. No, a veure, tot el que fem té sentit gràcies a gent com elles, no? Que venen als concerts i que paguen les entrades i que s'ho curren i que et pot agradar molt un grup però no currar-t'ho gens per la gent que hi ha darrere, no? I que està fent una feina i aquesta gent que realment fa aquesta com es diu, suport actiu, no? A les bandes, doncs gràcies a ells tenim els grups i els grups són la cultura al final i és una mica això, no? Gràcies! Ja no sé què dir, ja no em toca... Pues també gràcies, òbviament, perquè el sentit d'un grup és que arribi a la gent, no? I trobar gent que sent les cançons tal i com les has fet tu i les sent i crida i l'emociona, això és el més gran que pot passar, no? Hi ha ni diners ni coses que puguin ser iguals d'emocionants que això, no? I per tant, gràcies per sentir les cançons com les sentim nosaltres.